Terre. Cinque Terre s'ubica a la regió italiana de la Ligúria. 5 pobles la formen: Monterosso, Vernazza, Corniglia, Manarola i Riomaggiore. Monterosso al Mare és la més occidental i la més poblada de les Cinque Terre, on es troben les platges més extenses de la regió. Per arribar-hi, cal accedir amb tren o bé amb vaixell, doncs la circulació de vehicles està prohibida. Després de Monterozzo, trobem Vernazza, situat sobre un petit promontori que s'inclina cap al mar. Cinque Terre fou declarada Patrimoni de la Humanitat per l'UNESCO. El seu petit port permet l'atracada de barques i petites embarcacions. Riomaggiore és la més oriental de les Cinque Terre, situat a la vall del riu Maggiore. El seu centre històric data del segle XIII.